l'Unió Esportiva Figueres va fer una miqueta el miracle. Probablement un dels camps més complicats pel terreny de joc, per com es col·loca la muntanyesa defensivament, per l'afició com El apreta. joc directe és l'equip que juga més directe del món mundial, la muntanyesa. La Jonquera també, Déu-n'hi-do, bueno, en les etapes anteriors. Sí. Aquí Seti, després de l'expulsió de Mike, aconseguia pispar una pilota a la frontal de l'àrea, girar-se i ajustar la pilota al pal fent impossible l'estirada de Tato. Això era el minut... Gran tir de Seti. Minut 30. Al minut 27, com has comentat, Luismi, hi havia l'expulsió de Mike Molís per protestar una falta. Jo crec que per protestar no em pots expulsar un jugador, no sé què et digui, bastant. Seti. Està molt de moda ara, però. Seti la tornava a tenir, hem vist diverses accions de la muntanyesa, Bertrina estava molt bé en aquestes dues ocasions, la defensa també va estar molt inspirada en un partit on passava el mateix que el Palamós. Aquí la falta del Falta davanter, sobre Toni Conill. una falta claríssima. S'ha de dir que els arbitratges de Barcelona, els equips gironins, sempre pateixen molt. I a totes les categories. I a totes les categories. Des de Caganius. No és personal, no és només de la Unió. O sigui, si ets un equip gironí i te'n vas a jugar a Barcelona, el pressing que fan els àrbitres, això ja ho sabem. Amb un home menys i l'empat a un, el Figueres en tindria un parell de moja, però fins que Ferrón, a les acaballes del partit, ja podríem dir en temps afegit, aprofitava una mala situació del porter Tato per col·locar la pilota dins la xarxa i donar la victòria